La casa és el lloc ideal per a descobrir el plaer de llegir. En aquest vídeo et donem 10 consells per a iniciar la tertúlia literària en família. 1. Paciència. Aquesta està en el top de tots els consells. Els canvis no passen d'avui per a demà i al costat de la paciència hi ha d'haver la constància. Una flor no fa primavera, un llibre sol no fa lectors i lectores. 2. Dedicació i passió. Dos paraules que a l'hora de llegir i compartir lectures van de la mà. Si no li posem ganes ni temps, no funciona. Aparquem el mòbil, deixem el sopar, no cal plegar ara la roba. Compartim amb els menuts i menudes de casa una lectura. I gaudim-ho. 3. Busca la teua estona. No hi ha una hora que siga millor que l'altra. Pot ser al tornar de l'escola, mentre esmorzem, després de sopar o aquell dissabte al matí que tenim lliure i busquem un lloc per asseure a terra i escampar lectures. 4. Varietat de llibres. Per sort, tenim unes biblioteques sensacionals, amb professionals cada vegada més formats i implicats. I també les llibreries. Busquem aquests espais i la complicitat dels seus professionals. 5. Tria i deixa'ls triar. Sí, deixem-los triar. Potser no serà el llibre que teníem pensat, però si el xiquet o la xiqueta té curiositat per una obra, no li hem de dir que no. I nosaltres també hem de buscar les nostres lectures. 6. Llegiu junts en veu alta. Són moments que sempre es recorden. Aquells on tot queda aparcat i ens dediquem temps per a explicar històries mirant-nos als ulls. Quan siguin més majors i siguen lectors i lectores autònoms, la faena no s'haurà acabat. Continuem llegint amb els xiquets i les xiquetes en veu alta, i també amb els joves. 7. Juga amb la lectura, que forma part de la vida. Fem sopars com el de Pippi Langström, o portem davantal com Mamà Moomin, o diguem paraules com les d'aquell poemari que vam llegir junts. 8. Parla amb els menuts i els grans de casa sobre les teues lectures. Expliquem-los de què va, encara que siga una història trista o un tema que pot ser difícil. 9. Envolta la conversa de lectures. Què vos agrada del que estan llegint a l'escola? Quin detall de la portada vos crida l'atenció del llibre que ens va recomanar la bibliotecària? Per saber si la pregunta és bona, pensem en la resposta. Aquesta no ha de ser ni sí ni no, sinó preguntes obertes que donen peu a conversar. 10. Fes de la lectura un acte d'amor i res pot fallar.